Estem amb les jugadores de Front Marítim. Bueno, moltes gràcies per rebre'ns a la porta del col·le. Hem vingut aquí una mica d'imprevist, però molt contents d'estar aquí. Demà les semis, no? O sigui, ja demà, com qui no vol la cosa contra el Sant Gabriel, com ho veieu? Perquè aneu potser a la pista més difícil de tota la Copa Col·legial. Sira, per exemple, tu com ho veus? Bueno, jo crec que estem preparades per jugar contra el Sant Gabriel perquè, bueno, pensem que ho podem fer molt bé, no? Ja hem arribat fins a semis, que això ja és molt, i, bueno, no sé què diuen aquests. Aviam, com veieu el partit de demà? Sí. Sensacions, expectatives. Bueno, serà un partit difícil, però jo crec que el podem competir i que si ens esforcem podem tenir la victòria. Què us sembla per aquí Sara Bolívar, que és una de les jugadores que més ganes us té, diu, de Sant Gabriel? No la coneixem, però tenim les mateixes ganes. O sigui, I més. i més. O sigui, aneu més fortes que el Sant Gabriel. Miqui Núñez us fa por, l'entrenador. Gesticula molt a la càmera i fa molt espectacle. És molt flipat. Sí, molt Urifon és millor. Urifon millor. Nos llevarà la vida. O sigui, vosaltres sou Uribers, no? Claro. El que ha fet l'Oriol no pot fer ningú altre entrenador.